seguim al Badalona Matí parlant de cinema, i és que avui volem tornar a parlar en concret de festivals de cinema amb en Guillem Thorson. Què tal, com estàs, Guillem? Bon dia, molt bé. Doncs avui canviem una mica el format d'aquesta secció que fèiem normalment, perquè entrevistarem a un dels directors del Festival d'Alternativa. Són 3. I després de l'entrevista també parlarem dels Serializados, que s'ha fet fa 2 dies, el Festival Pioner amb sèries a Europa, i del Retina. Escoltant és la música de l'anunci d'enguany d'aquest festival que ens ocuparà en aquesta primera secció amb en Guillem, que és l'Alternativa. Així, Guillem, doncs explica'ns una miqueta de què va aquest festival, què és el que es pot veure. Doncs mira, l'Alternativa, el Festival de Cinema Independent de Barcelona, que se celebra fins al 23 de novembre, és un dels festivals més antics i consolidats de la ciutat, dedicat a donar visibilitat a un cinema lliure, valent i creatiu, allunyat de les grans produccions comercials. Durant més d'una setmana, el públic podrà descobrir llargmetratges, curtmetratges d'arreu del món, així com assistir a debats, trobades amb cineastes i activitats professionals. Les projeccions es faran a Barcelona i també es podrà veure després, més tard, no?, a Filmin. I avui tenim amb nosaltres un dels directors, el Marc Baillo. Bon dia, com estàs? Hola, bon dia. Hola, Marc, què tal? Abans ens deies, són 3 directors, els d'aquest festival. Nosaltres avui tenim ocasió de parlar un que, a més, té vinculació amb la ciutat de Badalona, no, Marc? Sí. Bueno, us explico una mica. Des de fa molt de temps ja som 3 persones a la direcció del festival. La Cristina Riera, la Tessa Renaudo i jo mateix. Més que res per buscar una estructura més horitzontal i perquè sigui... Bueno, tampoc creiem molt en la jerarquia, llavors ens interessa una qüestió més horitzontal, no? I el tema de Badalona, sí, jo soc badaloní pràcticament, no de naixement, vaig néixer a Barcelona, però en un any vaig traslladar a Badalona i he estat vivint 30 anys de la meva vida a Badalona, o sigui que... Sí, soc badaloní. Això anava a dir, amb 30 anys ja comprem que siguis plenament badaloní. Què podem veure en aquesta nova edició de l'Alternativa? Doncs portem, com cada any, moltes coses, la veritat. És una programació cada vegada més extensa, no sé com ens ho fem, però al final ja són 10 dies sencers, no?, com deia el Guillem. I, bueno, tenim secció oficial amb 60 pel·lícules, tenim seccions paral·leles d'homenatges, no?, a Steve Anthony, a Zia Anger, a Lizzie Borden, René Gautier, i uns satèl·lits, que són les seccions que convidem a cineastes espanyols, no?, aquest any el Luis Patiño i l'Helena López Riera, per fer una carta blanca i també donar una masterclass, no? A part d'això, bueno, doncs, sessions per petits, no?, petits experiments, per famílies, sessions de formació per a escoles de cine, programació també diària al hot del CCCB gratuïta, no?, amb un aspecte una mica més lúdic, més performatiu, tenim cinema expandit, tenim performance, tenim xerrades, debats i bé, com veieu, tots els gustos, no? Sí, moltes coses. I d'aquesta programació, què ens destacaries o quin film ens destacaries que diries aquest és el film de l'edició que hauríeu de veure? Val. Bé, això és com preguntar a un pare, no?, una mare, quin és el seu fill preferit, no? En aquest cas en tenim nosaltres quasi 190, no?, de pel·lícules en total. Més que destacar un film, el que sí que us m'agradaria recomanar-vos és que nosaltres tenim uns itineraris, no?, temàtics, construïts a partir de... Ostres, a mi m'interessa una temàtica concreta, doncs almenys fem 4, 5, 6 recuperacions de pel·lícules que poden seguir aquest itinerari, no? I això perquè a vegades un coment o perquè... Sembla que estem perdent una miqueta, doncs, Marc, la cobertura de la trucada. Potser movent-te, no sé, imagino que és un telèfon mòbil. Estem per WhatsApp i no estic a casa, no em moc, és a dir, que no sé si deu ser la connexió. Ara tornem a escoltar-te una miqueta millor. Intentem si millora. Doncs com deia, això dels itineraris, no?, que en lloc de destacar films el que fem és fer recomanacions temàtiques. Doncs molt interessant. Grups de 4, 5 pel·lícules, no?, i per exemple tenim un itinerari que és feminismes i dissidències, per exemple, amb les pel·lícules de la Lizzie Borden i pel·lícules de secció oficial, també la Petite Dernier, que és aquesta pel·lícula que guanya l'actriu el millor premi a Cannes, que és una pel·lícula que projectem avui justament i que tenim l'actriu, la Nadia Meliti, no?, la guanyadora del premi a millor actriu a Cannes, per presentar-la, no? O qui diu això diu Migracions i arrelaments, no?, pel·lícules sobre aquestes temàtiques, o sobre anticapitalisme, postcolonialisme, posthumanisme. És a dir,
o mirades llatines, per exemple. És a dir, construïm una sèrie d'itineraris perquè la gent que està interessada en alguna temàtica concreta digui, ostres, em puc orientar amb tanta programació. Molt bé. I l'Alternativa, no? És un festival ja molt antic, que porta 32 anys a Barcelona. Com ho feu per mantenir-vos, no? Perquè ho expliqueu molt, això també en entrevistes i a llocs, que us esteu mantenint sempre en una línia de programació, no? I això, com ho feu per estar aquí? Sí, això és una gran pregunta. No sé, és un secret que tampoc no coneixem, però jo crec que som un festival que intentem ser bastant realistes i és un festival que portem 32 anys, però hem anat crescut molt a poc, no? És a dir, primer va ser una mostra, després es van donar algun premi, després va passar a ser un festival, va anar creixent de mida a poc. Jo ho comparo una mica com els treballs, no? Com la feina de formigueta, no? De feina constant però poca, no intentar dir, ostres, ara anem a fer el gran salt i ens hem convertit en un festival de Barcelona o de Catalunya, no? Sinó aquesta constància i sobretot també un compromís amb la programació, no? Que si bé és una programació que no és fàcil del tot, és a dir, no és molt generalista, no? Molt mainstream, però en canvi té el seu nínxol i té el seu públic cinèfil, que en aquest cas és molt fidel, i també ens permet anar mantenint aquesta estructura. Llavors anem creixent poquet a poquet, però jo crec que el secret és no fer grans salts per no estimbar-se, no? Al final, perquè estem farts de veure propostes, no? Que surten molt ràpid, creixen molt i després al cap de 2 o 3 anys desapareixen, no? Marc. Moltes vegades perquè al final és finançament, no? Pel que fa al públic, també, en els últims anys heu vist que heu apostat molt per l'Alternativa Pro, no? Amb tallers, amb pitch, amb activitats formatives. Quins objectius us marqueu amb aquest espai? I és un espai, ja imagino, una mica adreçat també a un públic doncs, més avasat, no? També a la producció cinematogràfica. Sí, totalment. L'altra pota que no, exacte, que la introducció no he explicat és això de la part d'indústria que afecta al festival, no? És l'Alternativa Pro és, diguéssim, tota la secció del festival que està dedicada a la indústria i als professionals del cinema independent, i una mica la idea és impulsar, no?, el contacte, les produccions, i també a través d'un programa que tenim que es diu Cinema Pendent, que és un programa de projectes audiovisuals cinematogràfics en desenvolupament. Llavors, és com una mena de laboratori, no? És un lab en què fem una convocatòria, es presenten cineastes, productors sobretot, o també guionistes, en què presenten el seu projecte, no? Pel·lícules per fer, que encara no estan fetes i que necessiten o bé ajuda en algun dels seus estadis, o bé un finançament final, o bé alguna empresa del tipus, o bé queixa, no? Perquè és una proposta de guió i han de néixer i complir-se en pel·lícules. Llavors, aquest programa doncs, també fem tota una sèrie d'activitats i de trobades i de sessions perquè els professionals de la indústria es puguin trobar i molt bé, una mica cine del futur, no?, per entendre'ns. Dit això, i dintre de l'Alternativa Pro i tot, com us diferencieu, no?, podríem dir, d'altres festivals o d'altres labs, i també una mica com imagineu aquest futur del festival en els propers anys, no? Sí, pel tema d'indústria, la veritat és que som dels primers festivals que vam començar a apostar per les jornades professionals. Aquest any fem l'aniversari de el 16è aniversari de la primera jornada que vam fer, i Cinema Pendent ja també porta 10 o 12 anys. És a dir, que hem sigut una mica prescriptors en aquest sentit, quan encara ningú feia indústria, quan encara ningú feia aquest tipus de propostes, nosaltres ja començàvem a fer aquest tipus de propostes. Després van venir ajudes, no?, de subvencions públiques i altres coses, i llavors tothom es va apuntar a fer aquest tipus d'activitat. Però nosaltres tenim un ADN molt antic en aquest sentit. La fàbrica, no?, és l'entitat que gestiona el festival, ja va néixer amb aquest objectiu una mica de potenciar dependent en tots els àmbits, no només l'exhibició com a festival, sinó també com la producció a nivell d'indústria. Llavors jo crec una mica que la idea és aquesta, no?, d'haver sigut pioners i després apostar també per un tipus de cine que potser no és el més comercial, no?, i també ajuda molt a cineastes sense recursos a poder desenvolupar la seva pel·lícula, no? I una mica la visió de com ho veiem d'aquí uns anys, que crec que és senzillament anar fent el camí que seguim, anar creixent a poc i anar perseverant amb els compromisos que tenim de programació i de suport al cinema independent, en definitiu. Marc Baillo, moltíssimes gràcies per haver-nos atès avui dins d'aquest espai dedicat doncs, també a conèixer festivals alternatius, com és precisament l'Alternativa. Trobo que el nom el vau triar ja molt adequadament, així que gaudiu molt d'aquesta 32a edició, com deia en Guillem. Que vagi molt bé. Moltes gràcies, us esperem, ja sabeu, fins al dia 23 de novembre estarem a les diferents seus de Barcelona esperant-vos. Gràcies. A part de ti y de mí, hay alguien más que esté con nosotros. ¡Quieto todo el mundo! En el invierno de 1981 el país respiraba una atmosfera de golpe de Estado. Guillem, i avui havíem de parlar també d'aquests serialitzadors, Sí, el festival
un dels primers festivals de sèries d'Europa i un dels més importants, i sí, i volia destacar dintre de, que no està a la competició oficial, us volia destacar La Fugida, que igual us sona perquè ja es va fer un documental que era que tracta sobre abusos a escoles religioses, i ja es va fer aquest documental, i ara s'ha ampliat a sèrie amb nous casos i nous testimonis. És arran d'una investigació del periòdico, d'un dels periodistes del periòdico, i s'ha fet aquesta La Fugida, que es podrà veure, és una sèrie que es podrà veure a 3Cat d'aquí 2 mesos aproximadament. Molt bé, per tant serà, diguéssim, de fàcil visualització, aquesta Fugida. Exacte. I després, si et sembla, repassem una mica el palmarès. Sí, que és un palmarès... tenim 2 palmaresos, tenim per començar l'oficial nacional, que a millor sèrie va guanyar Anatomia d'un instante, de Movistar Plus, que és la gran aposta, no, de l'any de Movistar Plus. És una mica una sèrie que retrata el 23F, no? I com va ser aquest cop d'estat, no? I llavors en 4 capítols ens descobreix aquesta cosa. Realment està molt ben feta i és molt impressionant, sobretot a nivell de direcció d'art i fotografia, no? Que està molt ben fet. I ja per acabar el palmarès de la secció oficial nacional també tenim a millor interpretació per Javier Cámara i Carles Quílez, i també el guió per Yakarta, que ja la podeu veure sencera a Movistar Plus. Molt bé. Pel que fa a la secció internacional? Sí, pel que fa a la secció internacional tenim a millor sèrie Premi Hipopitas del Públic a Better Man, que s'estrenarà en principi per Filmin a Espanya. Molt bé. I, com us dèiem al principi, doncs avui també ens fixem en un altre festival, el Retina, que a més doncs, has tingut ocasió de parlar amb la seva directora. Exacte. Tenim un àudio que va ser el que ens va poder fer. Doncs des del Retina cada any el que intentem amb la programació és oferir una proposta que sigui heterogènia, que reflecteixi diversos àmbits i diverses mirades sobre la cultura audiovisual jove actual. Llavors, el primer cap de setmana desembarquem a la Filmoteca amb una selecció de pel·lícules internacionals que han estat premiades a diferents festivals i que exploren temes que són centrals per la joventut actual. Comencem amb una pel·lícula molt divertida, molt irònica d'animació, Lesbian Space Princess, que és una espècie de queer space opera. Continuem amb La misteriosa mirada del flamenco, una pel·lícula xilena que ens situa als anys 80 al desert de Xile, on coneixerem una comunitat de travestis, no?, que lluita per tenir una vida digna des d'una mirada molt, molt amorosa i molt tendra, i també onírica. És una pel·lícula que representarà Xile als Oscars i que va ser la guanyadora d'un Certain Regard al Festival de Cannes en la passada edició. Continuarem amb La xica zurda, que és una pel·lícula taiwanesa que ens proposa un relat sobre una mare i les seves 2 filles. És una pel·lícula que està dirigida per Xing Ching-zhou, que és la productora de moltíssimes pel·lícules de Sean Baker. De fet, Baker és el coguionista d'aquest film i pels fans de Baker doncs reconeixeran molts elements, no?, típics de la seva cinematografia. Nosaltres la presentem com la de Florida Project taiwanesa. I a la Filmoteca continuarem, no?, l'última sessió serà per la pel·lícula Pillion, que la presentem com la anticomèdia romàntica que, sens dubte, no ens deixarà indiferents, protagonitzada per Harry Melling i Alexander Skarsgård. Guillem, parlem del Retina a moda de prèvia, perquè això encara ha de passar, encara ha d'arribar, sí. I per tant, tots atents perquè el temps passa que vola. Es fa del 5 al 14 de desembre, i dintre del Retina, a part de tota aquesta programació que ens estan explicant, he tingut l'oportunitat també de programar amb més gent la secció de curtmetratges que es fa el divendres al CCCB, el divendres al Retina, i hi ha 3 sessions, no? Una sessió que és més enllà de la ficció, a Contrarellotge, que també que sobretot parla de les relacions entre 2 persones, no només amoroses, sinó de tot tipus, no? I després la sessió 3, que és mons imaginaris i pors reals. Escoltem un altre tros. I els dies 13 i 14 de desembre continuem amb la programació, en aquest cas més festiva, més lúdica, a la Nau Bostic, al barri de la Sagrera de Barcelona, on proposem activitats per celebrar la cultura audiovisual i digital actual. Tindrem també els protagonistes de Romeria, d'aquesta pel·lícula que tanca la trilogia familiar de Carla Simón. Comptarem amb Llucia Garcia i Mitch, els 2 portes d'aquesta pel·lícula tan personal, que estaran acompanyats de Berta Pipó, la coach actual
actoral i també actriu, no?, que els ha acompanyat en aquest viatge. Comptarem també amb un programa especial d'Habitació 910, aquest format de BTV doncs, tan icònic sobre la cultura pop, on ens visitaran el grup de música Fades i la rapera Anier, i conclourem el cap de setmana i aquesta 8a edició del Retina amb el ja icònic bingo cinèfil, que en aquest cas estarà presentat per les drag queens, no?, emblemàtiques, la Niña del Antro i Chloe Vitu. Doncs un Retina, com veiem, molt complet, eh? Molt bé, doncs sí. I ja per últim, i tanquem la secció d'avui, pues, la notícia que ha arribat al sector i que ha convulsionat el sector, que és que els Javis, no?, coneguts per sèries com La Mesías, La Llamada i de més, han deixat amorosament. Han trencat peres. Han trencat peres, però continuen com a equip creatiu, de moment. Han d'estrenar una pel·lícula d'aquí poc, així que ho veurem. Doncs mira, el recordem amb aquest La Mesías, et sembla? Que vagi molt bé, Guillem. Adéu-siau. Acabo de tener esta conversación con Dios. Dios mío, dime, ¿qué quieres? A tus hijos. ¿Y para qué quieres a mis hijos? Para que salven el mundo.